nosaltres representants de la cooperativa Bon Compost de l'escola Doctor Joaquim Salarich de Vic. Tenim a l'Estefania Akumaj, el Mohamed El Majuti, la Mònica Martí i el Jan Montesinos. Montesinos, eh? Montesinos. Molt bé, Montesinos. Mohamed, explica'ns tu què fa aquesta cooperativa Bon Compost. Quin producte fa? El producte que fem és el compost. Compost per la terra? Sí. Per què vau decidir de fer aquest producte? Perquè un dia estàvem plantant ceballots a l'hort de l'escola i vam veure que necessitàvem compost per poder-nos fer això. I vau considerar que era necessari? Sí. Molt bé. Al costat, què diries que ha estat el millor d'aquest projecte? En què et quedaries? Doncs jo diria que el millor ha estat fer el compost i Sí, fabricar, preparar el compost. Sí, i també treballar en equip. Que el ho hem treball fet. En equip? Sí. Ha anat bé el treball en equip? Sí. No ha estat difícil prendre decisions? Sí. Sí. Bueno, una mica, però sí, però ho hem aconseguit. Però s'ha resolt? Sí. Al costat, tu què diries que ha estat el més difícil? El més difícil, pues, abans, que érem molt moguts, pues, era una mica difícil treballar en equip, però després vam poder treballar en equip. Sí, entenc que fèieu soroll, us costava d'organitzar-vos. Sí. I com ho veu resoldre, això? Això, pues... Us veu organitzar millor? Sí, de sí. Dir... Sí? Sí. I al principi és una mica difícil, però després ha anat sortint. I la fabricació, que deien que era una de les coses més bones, per què us agradava? Per remenar a la terra? Sí, ho remenàvem i era molt divertit, i també molt... Jan, què ha estat, doncs, si això el més divertit ha estat el treball en equip i la fabricació, entenc, què ha estat, Jan, el més complicat? El més difícil? Jo crec que el més complicat ha estat el començament. Al principi. De triar el nom de la cooperativa, el logotip, tot. Aquesta, crec que va ser el més difícil. Aquesta part de la comunicació, de triar el nom i sí. El logotip, és la que us més us ha costat? Jo crec que sí. Per què? Perquè en el primer trimestre... No m'expliquis per què, però érem molt moguts i ens costava molt treballar aquí i fer decisions. Però llavors, en el pas del temps, va anar millorant i ens va quedar... I com us ho fèieu, doncs? Per exemple, per triar el logotip, com us ho fèieu? Vàrem dibuixar... Cada soci de la cooperativa vàrem dibuixar un logotip. Sí. I... Llavors, tots... Llavors, vàrem votar democràticament quin seria el logotip que aniria enganxat al nostre producte. Per tant, és assemblea, eh? Sempre totes les decisions les heu pres per assemblea. Votàveu i ja està. I en l'elecció de càrrecs directius, si voleu capçar el company, hi ha hagut algun problema? Mohamed, ha estat difícil triar qui dirigia la cooperativa? També vam fer amb vots. I no hi va haver problema per això? No. Els representants que van sortir escollits... Es van nomenar i ja va estar. Si no els digués, si tornaríeu a repetir l'experiència de fer una cooperativa, què em diríeu? Que sí. Que sí? Però convençuts? Sí? Doncs a la propera que feu us tornarem a entrevistar, d'acord? Gràcies.